El Terrassa afronta diumenge la penúltima jornada de Lliga amb tots els escenaris possibles. De la seva visita a la penya deportiva d'Eivissa i en funció d'altres resultats, el conjunt de Jordi López podria certificar la permanència a la segona federació, apropar-se de nou als llocs de descens o fins i tot aspirar a classificar-se pel play-off descens en el darrer partit. Ara mateix la cinquena plaça és a només 3 punts i el descens a 5. La igualtat és màxima en aquest desenllaç boig del campionat. Plantilla i staff tècnic, però, només pensen en assegurar un any més la seva participació en la categoria. Nosaltres anem allà a Penya Deportiva pels 3 punts, això t'assegurarà la permanència i per números i tot és el grup que està una mica més apretat, però sí que sabíem que la segona vés així, que acaba tot i no se sap qui va quedar en play-offs, qui estarà pel play-out, qui baixarà, o sigui, és tot molt, bueno, està tot molt estret i són detalls. Per això queden 2 partits, pels 6 punts que queden i després ja mirarem. És una autèntica bogeria i pot passar de tot. Fer hipòtesis en el futbol és molt arriscat, per tant, i tot passa per guanyar. Per tant, nosaltres hem de guanyar diumenge i si guanyem diumenge, llavors sí que farem les matemàtiques que facin falta, omplirem les parets de diferents opcions i llavors sí que et pots plantejar aquestes hipòtesis. Mentrestant, com només depenem de nosaltres, que és guanyar el diumenge, doncs no m'agrada perdre el temps en coses que no es poden controlar. El Terrassa visitarà un equip ja classificat pel play-off, amb qui va perdre en la primera volta per 1-2 i que, depenent de les dues últimes jornades, pot aspirar a quedar més amunt de la tercera posició. Sergi Serrano i Diego Garzón són les úniques baixes. Guillermo Paradas Mazuela, del Col·legi Andalús, dirigirà aquest partit que començarà a les 12 del migdia.